Tot va passar un 26 de maig del 2016. Regala'm aquesta llàgrima teva, que la tristor sigui el senyal del meu marxar sense retorn, que la música, nascuda dels teus dits, faci immortal la memòria del record per omplir de llum la foscor del meu cor. Deixa'm ser el lladre del teu llapis qui un dia em va crear. Dibuixaré de línies sinuoses la meva estela i faré del meu destí la meva llar. Em tornaré constel·lació d'un sol amo, company nocturn de les teves il·lusions, els dioscurs invencibles dels teus neguits, de les teves possibles pors. El meu alè, foc de les teves passions, serà ben fidel i infatigable de la meva lleialtat, del meu amor. 18 anys són els que ens separen, ara fes propi el teu tarannà i no perdis de vista els nostres viatges, petjades fermes de la nostra amistat. Ells són i seran. Moltes gràcies per tot. Autora Elisabet Malú López, Catalunya, Espanya.